Hola, lloves. Això és Les coses que maten. Les coses que maten. Mireu, no totes les plantes són bona gent. Aquest seria el cas de la tora blava. Scan-can. Aquesta planta típica dels Pirineus és la més tòxica d'Europa. Si ara jo vinc aquí i m'hi refrego, li faig festes, com un senglar en el tronc d'un pi, pot ser que em surti una urticària a tot el cos. O si algú diu, oh, quina flor més bonica, la posaré a l'amanida. Pots enfocar bé el que es vegi, la flor, que és atractiva, que té elegància, que pots dir, oh, quina estructura de capitell gaudinià, és com una mena de carta de Dixit rara, la barrejaré allà amb els canonges. Val. Si mastegueu aquesta flor, o aquesta fulla, o rosegueu el seu tronc, només dir-vos que els símptomes seran els següents. Cremols, llavis, llengua i boca, formigueig a les extremitats, cefàlies, estat de confusió, trastorns visuals... Ai, és com una mica pastanaga bullida, no? Sí, però la cosa va cap a liquat de pastanaga, perquè diu paràlisi als centres vulvars, que no sé què és, algo xungo del cervell, suposo, dificultat respiratòria, arrítmies, convulsions, mort al cap d'una o dues hores. Jo dic perquè hi ha gent que va picotejar, no, farem una manideta d'aquí, una d'allà, així, salvatge. Val, del bosc no se'n fa floret. Aquí es juga una altra lliga. Mama, però per què corre? Jo què sé, no, això no està al guió, però no jo.